La plaça Antonita Fontova s'ha convertit en un poliesportiu on els més aficionats a l'handbol hi han pogut jugar durant tot el matí. Des de les 8 del matí fins a les 2 del migdia, la plaça d'Antonita Fontova s'ha omplert de porteries on els més aficionats a l'handbol podien practicar l'esport en equips lliures. Alguns dels entrenadors de l'handbol Cardedeu organitzaven l'activitat i ajudaven els participants a formar equips i a controlar alguns dels partits disputats. M'ha agradat molt i hem fet uns quants partits i jo crec que ha estat molt bé. Així doncs, un matí esportiu a la fira on sobretot els més petits ja han pogut disfrutar d'allò més. Una bona manera de començar el matí és fent exercici i això és el que estan fent l'Associació de Practicants de Tai Chi. Toni Camps va ser el professor de l'associació encarregat de fer aquesta petita demostració de Tai Chi en una zona del Parc Pompeu Fabra, un parc en plena remodelació i que va acollir a una trentena de persones. A part dels participants de l'activitat, també n'hi havia d'altres que preferien mirar-s'ho des del darrere. El Tai Chi és una art marcial xinesa interna que s'acostuma a fer als matins i que els seus practicants afirmen que els aporta un munt de beneficis, incloses millores de salut. En l'activitat de dilluns al matí hi havia gent de totes les edats. Molts d'ells són practicants de l'associació i d'altres que, encuriosits, van provar aquest art marcial que s'està posant en pràctica a molts llocs. L'Associació de Ramaders de Capnum de Catalunya ha ofert al Parc dels Pinetons una xerrada on compartir consells sobre ramaderia ecològica. Intercanvi d'opinions i consells pràctics era el que han compartit des de les 12 del matí l'Associació de Ramaders de Cabrum de Catalunya, a l'espai de la mostra gastronòmica. Diferents jornades a les fires que podem anar-hi. Aleshores, aquesta jornada que fem aquí a Cardedeu es tracta de parlar una mica de la producció ecològica amb ovelles i cabres de llet i bueno, mirant tots els punts bons i positius que té la producció ecològica i donar unes pautes de maneig adequades per a aquest tema de la producció ecològica. Així, amb aquest col·loqui, els interessats en el sector resolien dubtes i agafaven noves idees sobre programes de lluita contra malalties animals o millores de les seves condicions higièniques. Una xerrada que permetrà millorar el nivell productiu i sanitari dels seus productes. Normalment els que estan fent ecològics són ells mateixos els que estan produint els seus productes. Perquè, clar, amb el que tu et... A les 5 de la tarda havia de començar la gincama de cotxes aquí a la zona de demostracions. Passen 20 minuts de les 6 de la tarda i encara estan fent les últimes proves a la pista. Gairebé dues hores tard va començar la gincama de cotxes. Al final, després de molta insistència per part de l'organització, van ser 7 els conductors i copilots que es van animar a fer el recorregut. En el mínim temps possible, els participants havien de fer 8 proves en l'espai de la zona de demostracions. Primer, a tota velocitat, fer una volta sencera a un con. Tot seguit, desplaçar-se fins a l'altre con i fer el mateix. Algunes proves posaven al descobert les habilitats dels participants al volant, però d'altres reptes anaven encarats a la destresa i equilibri dels concursants. La tercera prova consistia en ser hàbil amb els pulmons, inflar globus i fer-los explotar amb el cul. D'allà els concursants es dirigien a la rampa. Amb molta precisió havien d'anivellar el cotxe, aguantar un segon amb els taulons de fusta i prova superada. I el diumenge a les 7 de la tarda és el moment d'acomiadar la 27a edició de la Fira de Sant Isidre. Els responsables de la FICART, l'Associació de la Fira de Sant Isidre, va destacar la feina dels agents de Protecció Civil de Cardedeu, que durant els 4 dies de la fira han estat vetllant per la seguretat dels cardedeuencs. L'últim acte va servir a les autoritats i a l'organització per fer balanç d'aquesta 27a edició de la Fira de Sant Isidre. Bueno, mira, jo qualificaria aquesta fira d'una de les més èxits de tots els anys. La prova és que s'ha vist amb la mà de gent que ha circulat per la fira des del dissabte fins avui, que inclús avui torna a circular molta gent. Després també ha sigut una fira que hem tingut la sort d'ensopegar un dels actes principals de la fira, com va ser l'espectacle del diumenge al matí, que crec que va ser un èxit, que la gent es veia lo satisfeta i lo feliç que sortia del rato que havia passat, que no es va donar compte ni del sol ni de la calor que feia, i això vol dir molt quan s'està de plantons rebent un sol, i que no hi va haver, jo crec que no hi va haver una sola persona que es mogués per marxar. Doncs per mi la valoració més positiva és que hi ha hagut molta gent de Cardedeu que no ha marxat. Gent que et deia altres anys jo marxava i aquest any no he marxat, m'he quedat a gaudir de la fira. Això per mi és important.
I després també firaires, que m'han sorprès, tres o quatre persones que m'han dit que havien tancat operacions com no havien tancat altres anys. Això també és important. D'aquesta manera es va posar a punt i filant a la Fira de Sant Isidre 2010. Ara toca preparar la del 2011. I fins aquí la Fira de Sant Isidre 2010. Si voleu recuperar alguna de les imatges que us hem ofert avui a l'informatiu especial de la Fira de Sant Isidre, ho podeu fer a través del nostre canal a YouTube, a www.youtube.com/rtv-cardedeu. Gràcies i fins la propera.